nosaltres no havíem nascut quan va succeir aquell crim i potser molts de vosaltres éreu massa joves per recordar-ho. Tot i això, des del casal popular Tío Cuc han estat molts els actes que hem fet per recordar-lo, per recordar que era un jove combatiu que estimava la seva llengua, la seva cultura i el seu país. Tot i això, no volem recordar a Miquel com un màrtir, volem recordar-lo com un militant, com un jove, com un treballador que tanmateix com nosaltres pensava que l'utopia podia fer-se realitat i que finalment està a les nostres mans. Ara és l'hora de dir que el poble persisteix en les cases, bastides on no hi havia cases, en els arbres, que creixen on no hi havia arbres, en les noies que estimen per primer cop. Ara és l'hora de recordar que el poble persisteix en tots nosaltres, en cada un de nosaltres, i que tot allò que hem fet i tot allò que hem desitjat és l'essència mateixa del poble indestructible. És imprescindible rescatar la nostra història, explicar-la i reivindicar-la, per evitar que la conten per nosaltres, per entendre el present i per encarar el futur. 39 anys després del seu assassinat ens reunim contra l'oblit i contra la indiferència, perquè ens vam dir que no oblidaríem, perquè les ferides continuen obertes i perquè el mateix odi que assassinà Miquel continua avui viu. I és que el millor aliat del feixisme ha sigut sempre la impunitat, una impunitat incrustada en aquest estat que té el mèrit de ser el segon del món, després de Camboya, amb més morts a les fosses comunes, sense identificar, i que encara aquest estat no ha sigut capaç de reparar a les víctimes de la dictadura franquista i ni tan sols seure els responsables davant la justícia, com qualsevol estat democràtic hauria de fer. Vull l'estatut, ai, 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 ai. Per cridar vull l'estatut, a Miquel assassinarem. Sopes en Alacant, soledat de l'ai, ai, ai. Sopes en Alacant, el mataren. Ja el porten a soterrar, ai, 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 ai. Ja el porten a soterrar, la compa